I com es deia el mestre Matí, cap de setmana càrrega d'activitat. En nosaltres tenim a Jordi Pilar, secretari de l'Associació LGTBI de Castelló, cap de setmana on es va celebrar la Festa de l'Orgull a la ciutat. Molt bon dia, Jordi. Bon dia, Minerva. Bueno, com va estar la celebració i totes les activitats? Molt bé, perquè va vindre molta gent, però moltíssima, molta més de la que esperem, moltes institucions, molts partits polítics, tots els sindicats que... i una participació prou important, seríem vora 1.000 persones. I la festa també va estar molt xula, molt divertida. Clar, poquet la calor, però... Bueno, no sufocar a tots els llocs. Els nostres companys van estar en aquesta cavalcada del mar i, bueno, els moros estaven asfixiats, les filaes. Mare de Déu. Va fer molta calor, però la participació va ser... no de rècord, però sí de xifres prepandèmia. Normalitat absoluta en el desenvolupament de l'acte. Castelló és una ciutat molt tolerant en les persones i no sol haver mai ningú tipus d'altercats. No és Madrid, ni Barcelona, ni València, no sol passar res a ser en Castelló. Però la participació va estar molt bé. Jo és que... estic molt content de l'acte, de com va respondre la gent, com va respondre totes les institucions de Castelló, perquè va vindre representació tant de la Diputació com de l'Ajuntament, com de tots els grups polítics, menys Vox. També va vindre la Generalitat Valenciana, va haver molta representació, moltíssima. I sobretot una gran participació de la gent. I, però, no s'acaben les coses. Este dimecres tenim un col·loqui que l'hem titulat Queer o no queer? Esa no és la qüestió. Este col·loqui el celebrem en el Solea i en la platja del Gurugú i anem a participar. És un col·loqui entre empreses i entitats i comunitat LGTBI. Entonces ve la Tecnològica 480, la BP, una marca que es diu Urbanita, després ve l'Ajuntament de Castelló, representat per José Luis López Ibáñez, ve la Diputació de Castelló, que vindrà Patricia Puerta, després venen a... participa jo. Després a nivell nacional ve la vocal de la Federació Estatal de Lesbianes, Gais, Trans i Bisexuals de Relacions en l'Empresa, Niurka, bueno, Niurka, que és com se diu en Instagram. Després també ve la tècnica de comissions obreres a nivell estatal de la Secretaria de la Dona, representant UGT de polítiques LGTBI d'UGT a nivell estatal, i va ser un acte prou divertit perquè és un acte que està enmarcat com a un acte serio i formal, però anem a fer-lo un poquet més distraigut en la platja, en un ambient de... no de festa, però més per les temperatures que estem. Per com estem, jo crec que és molt millor fer-lo ahir en la platja que no pas així en un... en un auditori... Bueno, en un auditori estarem fresc perquè tindrem aire condicionada, però bueno, en una plaça pública. Sí, exacte. A més, és un acte que ha organitzat l'Agència Respira, que és una agència de comunicació d'ací de Castelló, que van ser els creadors del logo de Castelló LGTBI, una empresa que ha estat involucrada des del principi en la creació de Castelló LGTBI i a la que estimem moltíssim. I clar, s'han involucrat moltíssim en aquest acte. També participen ells parlant. I aquest acte a quina hora donarà començament? Està obert al públic? És obert al públic i comença a les 7 de l'espera. No sé com ho ficarem, perquè suposo que ficaran cadiretes o ens sentarem a l'arena. També és que la temperatura acompanyi, el temps acompanyi i tot va estar perquè sigui un acte prou xulo, perquè el que passa és que en la lluita contra la LGTB-fòbia i la no discriminació cap a les persones LGTBI s'ha d'implicar tota la societat, no només les associacions LGTBI, les persones LGTBI ens impliquem, però ha de ser la societat, han de ser els governs, han de ser els ajuntaments, han de ser
les comunitats autònomes, però també la societat civil, les associacions, els sindicats i el teixit empresarial. El teixit empresarial no pot quedar-se a banda de la defensa dels drets humans cap a les persones LGTBI, perquè nosaltres el que defensem són drets humans. No estem defensant una cosa molt estranya. I clar, el que estem veient antes és l'estratègia que té la ONU per lluitar contra la discriminació de les persones LGTBI contra els drets humans, perquè recordem que les persones LGTBI són persones humanes i ningú ens pot discriminar per estimar, per identificar-nos, per expressar-nos o per res. Són persones humanes i qualsevol vulneració contra nosaltres és una vulneració dels drets humans. I la ONU ja se va donar compte fa uns quants anys que els nostres drets seguien violant-se com a persones humanes. I va fer una estratègia per a mitigar una estratègia i una sèrie de campanyes per a mitigar aquestes discriminacions. No és una cosa que ens inventem, no? El col·lectiu LGTBI, que n'hi ha que estar, que les empreses tenen que ser orgulloses, no? És que la ONU te diu que les empreses se tenen que involucrar en la defensa dels drets humans, no només en la lluita LGTBI, sinó en tot. Parlem d'aquesta jornada de dimecres. Entonces, una jornada centrada, focalitzada en el entorn de la empresa, de com se deu treballar dins de la empresa. Exacte. Quines ferramentes poden tindre les empreses? La veritat és que, bueno, hem tingut hàbits o manuals en moltíssimes empreses contra l'assetjament laboral, moltíssimes eines que s'han ficat damunt de la taula i s'ha poder denunciar, bueno, pues és un pas més, no?, que tenen que fer les empreses en el col·lectiu, iniciar-se un senzill. I així en la província tenim dues empreses públiques prou importants, que són l'Ajuntament de Castelló i la Universitat Jaume I, que han fet unes polítiques a l'LGTBI que s'han copiat moltíssimes ajuntaments, no?, però han sigut pioneros. I ara mateix moltes universitats s'han copiat. Bueno, s'han copiat, han agarrat el que ha fet la UGI. La UGI el que va fer en el 2007 és en el Pla d'Igualtat ficar un eix dedicat a la diversitat sexual i de gènere. Clar, una cosa molt novedosa que mai s'havia fet. L'Ajuntament de Castelló acaba ara de treure el Pla LGTBI municipal. És una cosa novedosa, sobretot al País Valencià, que no s'ha fet. Sí que s'ha fet algun pla LGTBI a algun poble de Catalunya, però no amb la intensitat que s'ha fet així a Castelló. I així a Castelló és que s'han involucrat totes les àrees de l'Ajuntament en aconseguir els objectius marcats per al pla. Igual que a la UGI, ara s'acaba de signar el tercer pla d'igualtat, el segon pla d'igualtat. L'eix de diversitat sexual i de gènere se va complir al 100%. I són dos exemples clars de lo que és la innovació que estem construint en la nostra província. No estem, les polítiques LGTBI s'estan construint així i s'estan construint a través d'institucions, empreses públiques i privades. En l'acte este, per exemple, la BP ens contarà les polítiques que ara mateix tenen dins de, per a les persones LGTBI, polítiques molt potents, potentíssimes, que no vaig a contar jo perquè volen contar ells el dimecres, però són unes polítiques que a nivell mundial, perquè la BP és una empresa que té 70.000 treballadors al redor del món i vol practicar polítiques LGTBI, vol fer polítiques LGTBI perquè s'ho creu. Una pregunta que, bueno, no sé si formulatela tu o reservar-me-la per a poder formular-la dimecres. Sí. És pionera BP Oil Castelló en aplicar aquest tipus de polítiques? Sí. Perquè em dona la sensació després del que estàs dient. Sí. Sí, és pionera. O sigui... Que hi ha molt poquetes empreses que respecten la diversitat sexual i de gènere. Entenc, Jordi, que vosaltres tindreu molt contacte en entitats nacionals, en associacions, sí, en totes les províncies. Se viu de manera distinta, el col·lectiu viu de manera distinta o té més facilitat per endavant aquestes polítiques o aquests treballs socials en la província de Castelló que en la resta del territori? No, més o menys són totes iguals. No. A l'estat espanyol, afortunadament, tenim lleis que ens emparen. El problema és quan ixes de l'estat espanyol.
quan te'n vas a altres països, quan te'n vas a Itàlia, quan te'n vas al Marroc, quan te'n vas a Rússia, que ahir les polítiques sí que mos directament no estem criminalitzats, però sí. I després el que és les denúncies, així en la província de Castelló hem tingut moltes denúncies per assetjament laboral. Moltes, agarrar una persona i despedir-la perquè el jefe s'ha enterat de que se va acostando por ahí con chicos y que se lo va a decir a su mujer. Y claro, agarres y le dices al jefe, pero a ver, lo que haga fuera de la empresa puede, es libre él. Sí, pero es que es un, ¿qué va a decir? Era una cosa de mala imagen para la empresa, que este señor vaya por ahí teniendo relaciones sexuales con otros hombres. Claro, agarres y dius, però això no pot ser, no pot ser, ni anem a consentir-lo, ni podem consentir-lo. Recordem, Jordi, dimecres, a quina hora en el Sole? A les 7 en el Sole. Si pots ficar el cartellet? Ara ficaran els nostres companys de realització el cartell. Jordi, moltíssimes gràcies. Hem tingut que ser breus, però bueno, continuarem parlant un altre dia. Mos veiem dimecres per la vesprada al Soler. Es conviden a tots vostès que facin lo mateix, com també es conviden, per exemple, que entren a la web de... Mira, ahí tenim... Sí, a banda se fa també un homenatge a Pepa Wells. Pepa Wells, la gran drag del Grau, que va faltar este invern i, clar, mos creem una cosa necessària, que li fem un homenatge en la seva platja el mateix dia. L'homenatge sí que l'organitza el Soler, l'agència Respira, nosaltres estem ahí d'assessors. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi, per convidar-nos a participar en aquestes jornades dimecres a la vesprada en el Soler de Castelló. I acomiadem a Jordi perquè tenim ja la nostra recta final, però mentre fem el trasbassament de cadires donem pas a una nova campanya per part de Diputació Provincial en quant a l'ús de la ceràmica.